gràcies, Glòria. Bé, ara voldria donar el torn de paraula al Marc Sangles, diputat del Parlament de Catalunya, que ha tingut doncs, la gentilesa de venir a acompanyar-nos a la presentació de la candidatura. Jo és una persona que tinc un especial carinyo. És una de les persones primeres que vaig conèixer en aquest partit nostre i que me l'estimo molt. Sempre hi ha sigut en els moments difícils, quan ens hem jugat al físic i ens hem trencat la cara per aquest partit. Ell sempre ha estat aquí al costat de la secció local d'Esquerra Viladecavalls i és per mi tot un honor demanar-li que pugi, sisplau. Bé, en tot cas, intentaré ser breu, més que res perquè diguem, la protagonista del vespre ja ha fet la seva actuació i per tant diguem, els altres que han de comparar-se i d'acompanyar, però en tot cas sí que m'agradaria adreçar-vos unes paraules. En tot cas, em fa molta il·lusió ser aquí, em fa molta il·lusió presentar la Glòria Ullés com a candidata. Alguna altra secció local dirà, aquest sempre repeteix el mateix, però és que és veritat, quan vaig als llocs hi vaig amb molta il·lusió i la veritat és que em fa molta il·lusió poder presentar els nostres candidats i candidates a les eleccions municipals del dia 22, del dia 22 de maig. Ho faig amb molta il·lusió perquè tinc la sort de que els conec i la proximitat és un valor que tenim en aquest partit. Segurament hi ha altres partits amb molt més diputats, que els diputats guarden una certa distància amb el seu territori. Nosaltres ens destaquem, modestia a part, ens destaquem per això, ens destaquem per tenir una proximitat molt gran amb el territori, per tant això ens permet conèixer la gent. I sabem que aquest partit, que alguns donaven per enterrat fa 4 o 5 mesos, després de les eleccions del 28 de novembre, on diguem, vam perdre un suport electoral important i per tant vam passar a disposar només de la meitat del grup parlamentari, alguns donava per mort i enterrat i deien que nosaltres formàvem part ja de la història. I sí, és veritat, formem part de la història. Enguany, aquest dissabte, precisament celebràvem 80 anys com a partit polític. Cap altre partit polític a l'espectre polític català pot dir això. 80 anys d'història són 80 anys d'història d'un país, també. Esquerra Republicana significa, i en aquests 80 anys ha representat el que ha representat el país per molta gent, l'adveniment de la república, el començament d'un procés d'uns anys d'il·lusió, uns anys on es va aconseguir treballar per millorar les condicions de vida de les persones, on es va aconseguir, per exemple, que les dones poguessin votar, cosa que no podien fer, on es va intentar solucionar algunes reivindicacions laborals i algunes reivindicacions de tot el món rural, i tot això es va aconseguir en un curt període de temps on l'Esquerra Republicana va aconseguir el govern de la Generalitat. Igualment després van venir anys molt curts, que va morir per ser president de Catalunya, no només per ser president d'Esquerra Republicana. Per tant, després d'aquests 80 anys va començar a albirar-se una certa llum i penso que el partit com a tal el vam anar recuperant. Nosaltres vam intentar una estratègia en aquests darrers 7 anys, hem intentat una estratègia que no ha estat, o no hem sabut explicar segurament, i aquest és el nostre gran defecte, intentàvem gestionar i volíem aconseguir més cotes de llibertat per aquest país. Però no un país des del punt de vista eteri, de dir la nació per la nació, sinó la nació està formada per persones i aquesta gent és la que ens dedicàvem. Nosaltres vam presentar un programa i hem estat treballant durant aquests 7 anys que hem estat al govern per la millora de la qualitat de vida de les persones. I aquesta és la nostra manera de ser i aquesta és la nostra voluntat. Per això ens presentem a les eleccions municipals. Penseu que hi ha partits, d'aquests nous partits independentistes que han sorgit, alguns amb poca fortuna i altres diguem, que no han tingut representació, que no tenien cap mena d'intenció de presentar-se a les eleccions municipals. La nostra base és municipal. Aquest partit, si va néixer fa 80 anys, va ser amb motiu d'unes eleccions municipals. El 17, 18 i 19 de març era un mes abans de les eleccions municipals del 1931 que es va esdevenir la república. Per tant, érem gent, i seguim sent, gent lligada al territori, gent lligada a la proximitat. M'agrada molt el lema i més o menys tots els lemes de les nostres candidatures van per aquí, amb tu, fem poble. Per tant, la voluntat de proximitat, no gestionar per gestionar, sinó que el que volem és gestionar, però amb tothom. Entenem que en aquests propers anys, i davant d'un context de crisi econòmica, aquesta realitat, aquests valors de treballar conjuntament amb la gent encara es posen més en èmfasi. Durant aquests últims anys els ajuntaments han anat tirant de veta en molts casos sense mirar i vinga, tot hi va. Pensem que en un moment de restriccions pressupostàries ara és mai és el millor moment o és ara més que mai el moment de la política.
política, perquè cada dia que ens quedem fem política. I per molt que hi hagi gent que ens digui que no fa política i que es dedica a la política, als ajuntaments, jo no soc polític, com volem dir, això és una classe rara, és una gent rara. Bé, en definitiva, els que ens hi dediquem professionalment, per dir-ho així, també treballem per tothom i també volem la millora, el millor i millorar les condicions de vida de la nostra ciutadania. Per tant, aquells que diuen no som polítics, defugiu, perquè cada dia, quan ens llevem, prenem decisions i qualsevol decisió que prenem és fer política. Per tant, la política és una constant en els nostres dies. Però insisteixo que en un moment de restriccions pressupostàries per part dels ajuntaments, la política encara s'esdevé més necessària que mai i és on es posarà més en valor. Penseu que fins ara els ajuntaments doncs, podien anar tirant de vet en certa manera i podien fer content a tothom. En aquests moments no podran fer content a tothom. I s'han acabat les grans obres. La Glòria ho deia, farem un programa realista, estem fent programes realistes arreu del país, perquè el que no podem fer és enganyar a la ciutadania. Se'ls ha d'explicar a la gent què és el que hi ha i què és el que deixa d'haver-hi. Però que també ens en podem sortir. I aquest és un element que hem de fer. Hem de donar confiança a la ciutadania. Perquè si alguna cosa té i alguna cosa està fent malament en aquests moments el govern de la Generalitat, encara que no hagin passat els 100 dies, permeteu-me que el critiqui, és generar poca confiança entre la gent. I en un context de crisi econòmica el que cal és generar confiança en la gent. Només generant confiança en nosaltres mateixos ens en sortirem. Si els missatges que surten, els missatges que es donen a la ciutadania és que ens anem a enfonsar, però com voleu aixecar l'ànim de la gent amb aquesta actitud? Cal potenciar i que ens en podem sortir. I ens en sortirem. Com a país ens hem en sortit. Si hem estat resistint durant 300 anys com a poble, com a país, mantenint la llengua sense disposar d'un estat o al contrari, disposant d'un estat en contra i hem resistit, penseu que no resistirem? No superarem una crisi econòmica com hem superat tantes altres en aquest país? Escolteu, endavant, jo penso que la candidatura de Viladecavalls, igual que molts altres llocs, suposen aquests principis republicans que ara es tornen a posar de moda. Nosaltres no els hem perdut mai, però els valors de la proximitat, els valors de la transparència, els valors de la igualtat en el tracte davant de la ciutadania estan més en boga que mai. Per tant, reivindiquem la voluntat de fer política, reivindiquem la voluntat de fer política d'esquerres i republicana, la republicana significa això, la res pública, la preocupació per l'interès públic, i això és el que tenim la nostra gent. Encoratjo els candidats i candidates d'esquerra. Aquestes eleccions no seran fàcils, no seran fàcils en un context de crisi econòmica, per tant, que ningú esperi anar a l'Ajuntament a tallar gaire cintes, sinó a intentar solucionar i a intentar estar al costat de la gent. La nostra gent és senzilla en molts casos. Segurament, en alguns casos no tenen grans titulacions, no tenen grans noms, no tenen... Per d'altres casos sí. Però sí que us dic una cosa, a la nostra gent no els cal falsificar currículums, perquè queden bé davant de la premsa. La nostra gent és honrada, la nostra gent és seriosa, la nostra gent té ganes de treballar per la proximitat i per treballar per tots vosaltres. Per tant, endavant Glòria i a tota la candidatura de Viladecavalls. Moltes gràcies. Doncs res, moltes gràcies per venir i ara farem, sense més preàmbuls, una mica de petit refrigeri. I res més. Gràcies per la vostra assistència. Estem per aquí, vull dir que ja...